interessant per als qui estiguin, o sigui, per als afeccionats en aquesta història del videoclip. Nosaltres, amb aquest videoclip, l'equip de Per molts anys i Melodrama, volem demostrar clarament el que no s'ha de fer mai quan es fa un videoclip. Vegin-lo seguidament. Mira les grues coronades, que en són de reboniquetes. No es pot evitar. Ai, que no es pot anar amb vosaltres. Sara! Ma! Sara més! Ma! Anem! Mira quin obret! A mirar l'obret! A mirar l'obret! Yeah.